El 80% de les famílies que s'inscriuen en una escola ho fan perquè una altra família els n'ha parlat bé. Quan ho afirmo, tothom ja està d'acord, però després el màrqueting educatiu no es construeix d'acord amb això. Aquest és l'objectiu pel qual he organitzat un taller de 4 hores a Barcelona el dijous 29 de maig. Com aconseguirem que les famílies de la nostra escola en parlin a les seves amistats? Què hem de canviar del nostre màrqueting per aconseguir aquesta recomanació? En només 4 hores analitzarem l'anatomia d'una recomanació, concretarem quina és la formació i el lideratge que necessiten el professorat i el personal d'administració i serveis i ens proposarem uns objectius clars, mesurables i compartits per tota l'escola. Són 20 places, no és una conferència, és un taller, en queden menys de la meitat. A brandingescolar.com en teniu tota la informació.